check my email and I decide to answer later. Another cup of coffee and I drag myself to work. Viu Molins de Rei és un mitjà independent amb esperit crític, compromès amb la societat i amb el municipi. Des de fa 2 anys, un grup de joves periodistes treballem dia a dia per explicar l'actualitat més propera, el que passa al costat de casa. Ara, perquè segueixi viu Molins de Rei, necessitem el teu suport. Fes-te soci i formaràs part d'aquest mitjà de comunicació.